La Fira Internacional de Turisme FITUR reuneix en Madrid milers de propostes turístiques d'arreu del món. Enguany, d'entre tots aquests projectes, l'Ajuntament d'Ontinyent ha presentat en la capital del país l'itinerari dels espais de memòria democràtica de la ciutat, un recorregut cultural pels espais urbans més rellevants del període que abraça des de la Segona República fins a la Transició Democràtica. Este año optamos por convertir en un recurso turístico, un producto turístico, algo que estamos enseñando durante todo el año. Una de las rutas más demandadas en Ontinyent son los espacios de memoria democrática, en concreto los refugios antiaéreos, pero la gente quiere conocer qué pasó, por qué se construyeron, qué pasó en esos espacios que nosotros enseñamos y qué relevancia tuvieron en tres periodos históricos que van desde la Segunda República hasta la transición democrática. Este itinerario contempla 12 ubicaciones que muestran los atractivos más próximos a cada punto, como es el campanario de la Vila, como es el convento de las monjas carmelitas o como es la iglesia de Santa María. Hemos querido recalcar mucho el papel que la mujer jugó en la guerra civil, en la posguerra también y en este caso también bueno, en la Segunda República y luego en la época democrática. Es fundamental que nosotras visibilicemos, ¿no? Nosotros en este proyecto visibilicemos ese papel que las mujeres hicimos en esa época tan importante, porque también rompimos muchas barreras y que visibilicemos esa parte de la historia que muchas veces continúa invisibilizada. Des de la Diputació de València, organisme col·laborador del projecte, es destaca la qualitat i la implicació del consistori ontinyentí en fer una proposta diferent de l'habitual, com és el cas de l'itinerari dels espais de memòria democràtica d'Ontinyent. Normalment, la Vall d'Albaida és un lloc on se presenten projectes en ànima i l'Ajuntament d'Ontinyent, en Eixe, i en alguns altres que he tingut l'oportunitat de veure, presenten projectes amb molta ànima. I aquests projectes no només són bonics perquè estan ben treballats, sinó perquè damunt aporten moltíssim. I això és la seva grandesa com a projectes. Un itinerari que planteja un recorregut format per 12 punts, amb els quals conèixer el paper d'Ontinyent en la història.